prefereixo morir heretge i acabar a l'infern a trobar-me al paradís amb els espanyols. Aquestes foren les darreres paraules del cabdill indígena de Cuba anomenat Hatuey abans que el cremessin els conqueridors espanyols davant la promesa d'una nova vida al paradís que li va pronosticar el mossèn que l'acompanyava al patíbul. Personalment comparteixo l'esperit de les seves paraules, perquè no vull saber-ne res de qui històricament ha desitjat la meva desaparició com a nació i ho ha fet sovint, de forma salvatge i despietada. I tampoc m'interessa compartir res, ni l'aire que respirem, amb els que promouen i atien la substitució cultural i lingüística a Catalunya. Considero també, fora de qualsevol forma de vida mínimament intel·ligent, els que accepten i aplaudeixen que una família de degenerats i corruptes com són els Borbons siguin la seva màxima representació institucional. Sento, en definitiva, una absoluta aversió cap a aquesta entitat política que representa tot això que acabo de dir. Per tot plegat, amb Espanya no hi vull ni cap pacte, ni cap acord, ni cap concessió, ni cap simpatia. Només amb aquest esperit podrem inspirar respecte i consideració, que és el primer pas per assolir la independència. Jo també prefereixo l'infern abans que compartir res amb ella.